Claudio Moyà, Salvador Moyà, Andrei Onea, Fiona Palau Ribas, Andreina Pavan, Ainhoa Pérez, Baira Pérez, Maria Prats, Ismael Carboni, Marc Ramon, Sofia Ribas, Damiluc Ruiz, Marc Ruiz, Isaac Sabater, Maria Àngel Cervera, Bernat Vicenç, Clara Lledó i Luca Víctor. Ara us volen dedicar unes paraules. Arriba el moment tan important i especial de passar a l'institut. Pareix que va ser ahir quan començàrem l'escola i avui ens graduam. Pensàvem que aquest moment no arribaria mai. Alguns estan des dels 3 anys i altres s'hi afegiren més tard. Hem crescut aquí i per això aquesta escola sempre serà part de les nostres vides. Donem les gràcies als nostres companys i companyes per tots aquests anys tan meravellosos i per ser una gran família. També vos donem les gràcies als mestres per ensenyar-nos una cosa que no està escrita a cap llibre, ser tu mateix i defensar els teus drets. A més, volem agrair-vos la passió i il·lusió que ens heu demostrat cada dia durant aquests anys. Hem viscut grans moments junts, com les nostres primeres colònies al Borotell, el dia que vàrem fer un volcà artificial les dues classes juntes i semblava que entrava en erupció. I finalment, la millor experiència que hem viscut en aquesta escola, el viatge d'estudis a Pallars Sobirà. Quan érem petits, volíem ser grans i anar a l'institut, però ara que s'acosta el moment, ens agradaria quedar a fer camins més temps. Ens fa pena deixar l'escola, però sabem que si algun dia necessitem ajuda i venim aquí, ens rebreu amb els braços oberts. Durant aquest curs, a la nostra cooperativa hem fet un petit esforç per aconseguir el pres pel nostre viatge d'estudis, però sabem que hi ha gent que lluita cada dia per tenir un futur millor i que necessita la col·laboració de tota la societat per seguir endavant. Per això volem donar un 15% dels nostres beneficis a dues associacions que són molt properes a nosaltres per motius personals. Un 7,5% a la Fundació Un Somriure Reig i un altre 7,5% a l'Obra Social Infància de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona per a la investigació en càncer infantil. Bé, sabem que ara tothom Sortirà de recollir aquests certs, per favor, Xisca Carbonell, la seva mamà, pot sortir a recollir aquests. Molt bé, un aplaudiment.
també ens agafem ramis i ens farem arribar a la Fundació Joan de Déu. Sant Joan de Déu, per favor. Un aplaudiment ben fort per aquesta solidaritat de nens i nines. Bé, sabem que ara tenim una gran etapa i que els nostres camins han de continuar, però sempre durem dins el cor rovelles i mai, mai, mai oblidarem aquests anys. I ara, preparats? Els altres nens i nines se poden retirar una mica, encara no sou de sisè, Vos feu una mica enrere, per favor, i compta enrere, 3, 2,